Des de Compromís Majestat d'Esports realment ens preguntem a què ve el PP de Tarragona i el PP de Castelló a Vinaròs, a què ve exactament, si quan realment hem necessitat que vinguin a escoltar les nostres demandes no s'han presentat, quan realment hem necessitat que reclamen unes vies de comunicació dignes, uns rodalies dignes, que tanquen la planta Castor, que alliberen la P7. Llavors, no n'està presents. I ara venen més preocupats per la consulta catalana que per verdaderament construir un territori on la gent vulga estar i vulga continuar. Un estat on la gent no vulga anar-se'n. No volem que vinguin a donar-nos lliçons de moralitat, se n'han rist de les estructures comuns que tenim entre Terres de l'Ebre i el Maestrat, i el que volem és que donen respostes a les verdaderes necessitats de la població i que donen respostes al que nosaltres necessitem i no als seus interessos polítics que només donen resposta a un trencament social. Cal recordar-li al PP que el nostre regidor, Domènec Fontanet, va ser l'únic regidor que va votar en tot moment en contra de la plataforma Castor. Des de Compromís estem i hem estat sempre en totes les institucions on tenim representació en contra de pràctiques d'aquest tipus, tant del Castor com del fracking, com de les prospeccions a Illes Columbretes, i així ho hem demostrat. No som nosaltres qui utilitzem les senyes d'identitat com a cortina de fum per a tapar els amiguismes i els tràfics d'influències que ara s'estan destapant dia a dia i que estan veient com el PP ens ha furtat a tota la ciutadania. Des de Compromís estem i hem estat sempre al costat d'un desenvolupament sostenible, al costat d'unes empreses, al costat d'un teixit empresarial i d'un desenvolupament energètic al servei de la ciutadania, al servei de les persones i no al servei dels quatre rics amics de qui governa. En el tema Castor, tant Compromís per Vinaròs com Compromís Maestrat els Ports hem estat al costat de la plataforma Anticastor Terres del Sènia, una plataforma que realment agermana una lluita conjunta entre gent de Terres de l'Ebre i gent del Maestrat. Una lluita conjunta per paralitzar una barbaritat com la del Castor. Una lluita conjunta entre gent de Catalunya i gent del País Valencià per a paralitzar les barbaritats que desfan la nostra terra.